Per què foteu, bandolers, a les escales apalancats? Avui toca parlaments, que Santa Tecla ha arribat. Vius els núvols, capsigrany. La festa major hem retallat, que estem en temps de pandèmia i enguany toca fer bondat. Tarragona no es quedarà sense els nostres parlaments. Sortirem tots per la tele perquè gaudim de Valents. Som-hi. Visca Santa Tecla! Vinga, senyors i senyores. Vinga, senyors i senyores. Vinga, senyors i senyores. No importa res a vida. Avui he llançat la llonga per la lluita fa una crida. Busca gent forta i valenta, que l'amor pugui mirar. I sense gaire mirament, amb ell vulgui lluitar. Però què dius, Napó? Qui és aquest tan valent que envia una criatura a fer-li el Parlament? És aquí, tros de cabró! Sols una paraula més i paraula de nyerro que et deixo la pell del revés. Continua, fill meu. Tu sol tens més collons que tota aquesta tropa de trompes i maricons. No seran tan mariquilles, que una em va fotre mà i ara porto de collar els dits amb què em va tocar. Aquest és la meva mare, diuen Joana Torrelles. I pobre d'ell, el que sense permís se li propia les mamelles. Per l'honor i els infortunis vivim tots com bandolers.
I avui busquem més quadrilla per plantar cara als usurers. Però què fots, tros de soca? Com em mullis t'esbudello. I et fotré en un barril de sal com si fossis un abadejo. Serrallonga, no us queixeu, que us estic salvant la vida. Distància, mans, mascareta i un bon raig a la fia. Guardant distància serà suficient. Tu, que veig que portes un pal, marca'm 1,5 metres entre tot el personal. ¿Tú con quién has empatado? A mí no me da órdenes ni Dios. Sea un gobierno comunista o un maleante como vos. Serrallonga, jo us ho faig. Soc en Cagatxo, al seu costat. En Cagat és en Ginestar i Simó de l'Ombro, el Malcarat. Coño ya con el fluflus. Estás acomplejado. Tú tienes anticuerpos españoles y estás inmunizado. Con lo de las vacas locas, yo me comí un chuletón. No me vas a dejar en casa un bichillo to cabrón. Egoistes i assassins! Tots els pijos sou iguals. La vostra actitud mesquina us converteix en criminals. Terrassa, balcó, piscina, viviu a la millor zona. Però tant us fa que mori gent. Sortiu de Barcelona. Exporteu virus i prepotència, els que fugiu de la capital. A casa podeu fer mil coses sense que ningú prengui mal. Voy a hacer gym con Patri Jordán. Bizcochos para merendar. Macramé por la tarde y me acabo de amariconar. Vine aquí, desgraciat! Et desinfecto la boca amb sabó. Perquè pujos com tu, calen policies de balcó. Serrallonga, no us en sortim. Amb governs incompetents i empresaris avariciosos que els la bufa la seva gent. El confinament més estricte del món i una desescalada breujada per omplir tot de guiris i salvar la temporada. ¡Coronavirus! Cancel·lada, el pita fluixa! Aquí els únics ben valents són els que s'han arromangat per salvar la nostra gent. Només havies d'estar a casa i si tens sort, anar a treballar. Però sempre hi ha qui pensa que ell no s'ha de sacrificar. Som un país d'espavilats, polítics incompetents i empresaris avariciosos. Sort dels sanitaris i la bona gent. Serrallonga, ajudeu-me. Ens volen tornar a confinar. Soc l'Astut i ja no ho resisteixo. Castraré l'Oriol Mitjà. I que t'acudeixi, tros de soca. L'Oriol Mitjà ni tu cal. Escull algun polític que no caldrà passar el val. Jo sóc la doctora Rocamora i estem tots extenuats. Però no ens hi estem deixant la pell perquè tu fotis el que et surt del terrat. De desagraïts, l'infern està ple. Soc Tallaferro, el professor. I els que hem dut el pes de la crisi no se'ns té cap consideració. Aspilines, no em vacilis amb que estan molt enfeinat. Tinc crió, sogra i dona en 60 metres quadrats. L'escola virtual és un martiri. Acaba amb la salut mental. No sabeu el difícil que és fer papiroflèxia digital. A mi m'han fotut en un ERTO que encara no he cobrat. Ara tinc tot el temps del món per acabar boig i embargat. Hem fet veure que prenien. 2.000 tasques han enviat. Però, al final de curs, les notes s'hem inventat. La seguretat és la bufa. Les EPI de protecció eren bosses de brossa sense cap homologació. A l'escola han creat grups estables per setembre. Sembla la gran novetat, però és la merda de sempre. Això si teniu un pati. Ja heu vist què passa als hospitals. Us instal·laran les aules al mig de la Nacional. Sereu una bomba biològica. Tindreu rebrots a porrón. I a sobre heu signat un paper posant color a tot el marrón. Jo plego de fer de mestre i em faré enterramorts. Que de feina no n'hi falta i no causen cap rebrot. Jo vull fer com el rei emèrit, que em regalin molts calerons i passar el meu confinament en un resort per ricachons. I si no, com altres borbons, la Federica i el Froilán, que tots riuen les gràcies tot i semblar borderlines. La borbonada és pitjor que el virus. No se'ls coneix
cap utilitat. I són inviolables per molt que l'hagin cagat. Serra lluny que no em parleu de cagar, que vam tenir els més grans dels pets. Quasi s'ensorra tot com si fos el local dels xiquets. He sentit mala gestió? Això és el govern pactista? Amb Ballesteros mai passava que patés tot bona vista. Jo en sóc un damnificat. M'ha quedat un pito a l'orella. I ara només sento allò que fèiem de meravella. Ningú vella per tots nosaltres. Els votants de tot Ponent. El SUA, la seguretat, mentre la química vagi fent. Ningú controla les mesures, ni assumeix cap responsabilitat. Se'ns enduen cap al catre i en 2 duros ens han silenciat. He sentit amfiteatre? Ha dit catre! En Pinedo és culpable. Ha tancat aquell recinte que era la mar d'estable. Hem d'entrar-hi amb mascareta. Del seguici, que és de diva. Però ens vam inventar que no complia normativa. Mentiders! Però pots tancar la boca. Jo parlo de seguretat. Que amb tot això d'icocs hem vist que estem ben enganyats. Ningú sap que es cova allí. I quan passa alguna cosa, tothom ràpid que s'afanya a dir que allà passa tot allò fa nosa. Tots estem ben cagats. I a veure fins on arriben les querelles. Aviam si passarà el mateix que amb les del bisbat del Planelles. Ara parlem de l'anella? Ha dit Planelles! És el nostre gran llegat. Ja sabeu que els socialistes som el millor per a aquesta ciutat. Torna a fila, tros de soca, o et fotreu un bon morrió, que foteu molta més pena ara que esteu a l'oposició. Serrallonga, estimat meu, vos sembleu algú molt poderós, però tot és pura façana i us heu convertit en un merdós. Qui coi sou vos que no us conec? I de façanes, millor no parlar, que ara els putos del Suprem ens diran que hi podem penjar. El meu nom és Lugarrilla i confinada ho he patat, fent vídeos de pacotilla. Tothom ben tancat a casa, tots connectats a la xarxa. Em sobrava tant de temps com el més progre i el més fatxa. Estic farta dels confinats. A la ruïna m'aportaran. Hauré de tancar la paradeta i a la Riojana em trobaran. Qui sou vos, que no us conec? Soc la Pera, la paradista. Persistents de tota mida, sempre que alguna se'ls posi. Han baixat les meves ventes des de que estem confinadets. Els pits ara són ben lliures, sempre marcant mugronets. Ai, si nena, quin ple! Els sostens ja abandonat. Això d'estar sempre a casa ens ha descobert la llibertat. Així han de ser les dones, viure sempre alliberades. Ja n'hi ha prou d'estar oprimides i pels homes condicionades. Jo també estic al pou. No he pogut guanyar un ral des que vaig tancar la caixa poc després de Carnaval. Tinc negoci sobre rodes. Porres i xurros per tots 4. Potser enguany no em trobareu fora de l'amfiteatre. I ara que et miressis i deixessis de fer pudor. Que el teu oli refregit és icònica festa major. Anava de barri en barri, seguint les festes majors. Però estan totes cancel·lades. No arribaré ni a la tardor. Tu potser tens més sort, que encara que sigui poc, alguna calceta o tanga pots vendre per algun lloc. Però tu has vist bona vista, Allò no sembla un mercat. He de cridar més encara perquè estem molt separats. Au, vinga, nena, agafa aquest. No surtis sense assistents. Quan siguis ja ben vella, tot t'arrossega com el tren. I després menja'm la porra, que t'emplenarà la boca. I si faig alguna negoci, si no vendre coca... Tanca la boca, malparit! Aquesta figa és meva només. Torneu al vostre lloc i no us vull tornar a sentir més. Serrallonga, jo sóc Yankee. Vine a tots els Estats Units. Teniu bars i discos tancats i allà hi ha fara cada nit. En Trump és el puto amo. I així ho es va currar.
Em vaig fotre 4 glops i sense budells em vaig quedar. Som el focus del problema. Aneu molint el grapat i a sobre aneu dient que el virus és inventat. El virus és cosa vostra. Us vau menjar un ratpenat i ara teniu el planeta que la mort heu condemnat. Parlar per tu, gros de soca. Els suecs ho vivim tranquils. Tenim casos comptats i no anem morint de mil en mil. En això de la pandèmia som uns cracs. Pot contagi sem comptat. I a sobre ens tocarà pagar per tot el que heu cagat. Ningú ens regala res, se'n diu solidaritat. Ens fa falta molt d'efectiu, que l'AVE no està acabat. La Xina és molt solidària, al déu de tot el planeta. Hem enviat milions d'etis per tenir una colva baixeta. Us en leia de la nostra i que no us li valia, però ens heu superat només al 4 dies. A mi no em fotis el sac, de corba no em van tenir. I mentre nosaltres estàvem al carrer, Europa no podia sortir. Nosaltres tampoc hem tancat els nostres negocis ni un sol dia, perquè no volem que els xinos marin en l'economia. Ignorarem el virus i com sempre anirem fent. I encara que us foti ràbia, Amèrica serà rich again. No sabeu cap on aneu, feu molta pena. Hauríeu de ser com nosaltres uns gestors de la millor mena. El virus té més temps i a sobre fem negoci i ens volem. A mi no em toqui la xona, xulín, els virus domineu. També venen manifestats tots els mòbils que ens veneu. I si us piaveu d'Europa, era tot una enganyifa. Semblava tot beneficis i ens han colat una tifa. Europa també ens ignora per la nostra independència. Encara no han obert boca des que es va dictar sentència. I ara mantingueu la compostura i talleu-vos los capells, que jo, Joana Torrelles, mereixo tractes de rei. Mà dreta d'en Serrallonga, mon marit i el capità. Senyor de camins i dreceres, el tramo qui no hi ha. Déu vos guard, Joana. Són aquests, nostres soldats? Esteu segura que són valents i bons aliats? Prou que ho són. Vostres històries i gestes han estat del nostre grat. Així doncs, quadrilla, quedeu tots acceptats. Silenci! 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 A mi la vida no serà pas fàcil. Sempre perseguits pel poder. I davant nobles i burgesos plantar cara i aguantar ferm. El virus no és per tots igual. Pots moure't amb un porx caient o apretat com una sardina en un rodalies pudent. Els primers fan teletreball. Els segons, per força, hi han d'anar. Això si no els foten amb un ERTO, sense saber què els hi passarà. La cultura ens han tancat, però els turistes rebem agraïts. Som una societat avara. Primer la butxaca que l'esperit. Hem anat de vacances i volem sortir de nit sense ser gaire conscients de qui acaba morint al llit. Companys, sereu fidels de Serrallonga? Sí! I a la Joana? També! Visca la terra! Lliure! Mori el mal govern! Mori! Així doncs, quadrilla, a punt armes i munició. Que tremolin les Espanyes! Alliberem nostra nació! Visca Santa Tecla! Visca! Quina parella més bufona, en Serrallonga i la Joana. El marit acomplexat. I la mollera més marrana. I no tant els quilòmetres, carregats de dignitat, que com tothom d'aquesta plaça, cagueu pel mateix forat. Jo sóc el diable valent, molt eixerit i trempat, i alegre vinc de l'infern a aquest racony de ciutat. Lucifer m'envia aquí, i a tots us tinc retratats. Ara repassaré el meu fet i us en diré les veritats. Us he enviat un virus. Tots podeu acabar infectats. Rics i pobres, joves i grans. Quants acabareu al forat?
Us creieu moderns i avançats, però no sabeu ni comparar. Heu aplicat les solucions de la peste medieval. Alguns aneu fent l'imbècil, pensant que no l'agafareu. Seguiu sense jugar en equip, segur que més la palmareu. Hauríeu de protegir els pobres de la meva voracitat. No cuidar els temporers us ha donat mal resultat. Heu mostrat ser ben imbècils. Quan la pandèmia va començar, creieu que no arribaria i no us vau voler preparar. Tot això no té fronteres, cal fer pinya tots plegats, no lluitar per la notícia de la vacuna haver creat. Però no oblideu mai el col·lapse sanitari. Això ha mostrat al món la ineficàcia del parlamentari. A tots vosaltres xorissots, us les he de fer pagar. Tinc calderes que us esperen per poder-vos a tots cremar. I agraïu a aquests pallassos que sense cap puto talent no han callat cap veritat i us han fet riure de valent. Ai, no sigueu pas agarrats. El nen algú de donar. No podem passar el barret, però un visum podeu enviar. Visca Santa Tecla! Visca! Visca Santa Tecla! Visca!